tradicionalment sempre sóc l'última que tanco la sessió, aleshores mai tinc temps, però per sort aquests articles, el que expliquem tots plegats després es publica en llibres que apareixen. Llavors miraré de no explicar-ho d'una forma atropellada, sinó que sigui que es pugui entendre. I primer ara el que ha dit la Clara, però després també el que ha dit la doctora Rosa Alcoy, jo n'estic convençuda també que estem en un moment històric de saber col·laboratiu, o sigui que tenim que col·laborar no solament en els mitjans digitals o d'internet, sinó que el coneixement té que ser col·laboratiu per anar avançant. I després la segona cosa que volia dir, que la meva intervenció també és un work in process, o sigui que és un treball, que com han dit diversos ponents també, jo també l'estic estudiant i estic anant com més enllà. El tema de la meva intervenció és una contribució al coneixement de Josep Gudiol a Nova York, que ja vaig escriure un article també, i hi ha un estudiant que també va fer un treball de màster sobre en Gudiol, i aleshores és sobre l'any 31, és el 1931. Jo ara no em vull estendre amb la figura de Gudiol, que és molt interessant. Ell neix en el 1904 i en l'any 31 té 26 o 27 anys, o sigui, per tant, és un home jove, que té moltes idees al cap, és un home intel·ligent, és un home que es vol guanyar la vida i aleshores també és una persona que es presenta en els llocs, per lo que jo he pogut averiguar, a Nova York, que és sobretot la seva àrea d'acció, després se'n va a Toledo, Ohio, però el seu primer contacte amb els Estats Units és Nova York, i té una targeta de presentació. La seva targeta de presentació és el senyor oncle, és el seu oncle Gudiol, Conill, que li facilita, diguéssim, el coneixement amb importants historiadors i també amb importants col·leccionistes. I aquesta és la seva targeta de visita. Aleshores, després ho explicarem una mica més de detall, visitant arxius nord-americans a Nova York, però també a Harvard, també a Kansas City, etc. Em vaig trobar una correspondència que jo hi he estat mirant i m'he mirat de veure si algú havia publicat, i jo no he sabut trobar ningú que hagués citat aquesta correspondència, que jo la vaig trobar sumament interessant i l'estic treballant encara, que és de Josep Gudiol en relació a Sant Pedro d'Arlanza. Aleshores, vaig pensar que donava una informació extraordinària i bona, i que jo avui volia presentar i que vull treballar més. Per passar això. Aquí, sí. Sí. Aleshores, en Josep Gudiol és moltes coses també, és un cas similar a en Josep Pijoan, que Josep Pijoan, un altre historiador de l'art, és historiador de l'art però també és moltes coses, i també és un agent que ven i compra coses. Aleshores, jo crec que era una activitat que feien Dubin, que feien Berenson, que era un altre historiador de l'art, que feien Roger Fry també, o sigui que no ens tenim que estranyar, perquè era una activitat, diguéssim, que a l'època la feien com a diferents persones. I aleshores, per relacionar en Gudiol amb aquesta activitat de gent, tindríem que traçar una línia. I aquesta línia l'estic estudiant jo una mica també, molt bastant, que és l'interès extraordinari que hi ha als Estats Units per l'art medieval. Aleshores hi ha una historiadora de l'art canadenca que està estudiant específicament aquest tema, de com es desvella l'interès per l'art medieval, i aleshores ella ho situa entre l'any 12 i de l'any 12, la Primera Guerra Mundial i la Segona Guerra Mundial, que hi ha una implosió extraordinària de col·leccions, de Morgan, de Huntington, de Gardner, Boston, hi ha tota una sèrie de col·leccionistes que atresoren
atesoren art medieval. No? Després també aquesta historiadora estudia com les dues locomotores d'aquest amor per l'art medieval, per dir-ho així, és Princeton i després Harvard, que impulsen aquest estudi i es tradueix en tota una sèrie de tesis doctorals. Després hi ha un tercer aspecte també que va lligat, que és que emergeixen historiadors de l'art, com per exemple Cook, William Spencer Cook o en Post, per exemple, i d'altres, n'hi ha d'altres que a més, tant en Cook com en Post, tenen molt de contacte amb Madrid, tenen molt de contacte amb Catalunya. Tenen molt de contacte amb Catalunya i és interessantíssim d'estudiar. Jo mateix en aquests moments també estic estudiant el Cook nord-americà i la seva relació en aquest país. O sigui que he dit col·leccions, he dit historiadors, he dit universitats, Princeton i Harvard. I després també es creen museus com el Folk Museum de Harvard, o també a conseqüència de tot això serà la creació de The Cloisters en el 1938. Llavors, per tant, amb això vull dir que hi ha tot un ús, sumament interessant per entendre, per contextualitzar, per dir d'alguna manera, aquesta actuació de Woody Allen. I llavors aquí ens trobem amb Sant Pedro de Arlanza, a la província de Burgos, que és també d'aquestes visions, aquestes narratives lamentables, com també Vélez Blanco, que abans m'he referit, que són víctimes d'una sèrie d'aconteixements. Aquí m'he permès fer un brevíssim recordatori del que passa aquí a Arlanza. El 35, la desamortització, el 46 es ven a particulars i al voltant del 25 la família propietària, que es deia Valcárcer, comença a extreure les pintures i cap al 30, 29-30 es fan propostes, 30-31 es fan propostes de compra als Estats Units. A través de la correspondència, i el 1943 uns fragments s'incorporen a l'almanac. A través de la correspondència és Josep Gudiol. És Josep Gudiol que està a Arlanza i que està traient, que ell era hàbil en això, està traient les pintures d'Arlanza i aleshores a través de la família Valcárcel i després d'una altra gent que no he pogut identificar, si algú el coneix li agrairia moltíssim la informació, Colomines, la seva dona es deia Colomines, però jo crec que no estava emparentat amb la Constança, és un agent i aleshores jo tinc la sensació que en Gudiol fa d'agent però també fa d'intermediari amb aquesta venda. Aleshores, això és un diagrama de Sant Pedro de Arlanza. El que veiem al mig és la Torre del Tesoro i aquí a la Torre del Tesoro hi havia aquest conjunt de panels, de frescos i que van ser arrencats i que van ser portats tots als Estats Units. Aleshores, jo per la correspondència hi trec la conclusió que d'aquestos 6, 7, 8, 10 o 11 o 12 fragments n'hi havia uns que estaven en millors condicions que els altres, perquè havien passat humitats, perquè s'havien esquarterat, etc. La correspondència sabem que el Metropolitan es queda amb el que considera els dos millors. Els dos millors se'ls queda ell. I això és un recordatori d'aquesta fragmentació, d'aquesta dispersió d'aquestes pintures de Sant Pedro de Arlanza, que uns van a parar al Metropolitan, un va parar al Folk Museum, després al Manac i després un altre que està en mans de particulars. Aleshores, jo crec que... I aleshores en el Cloisters, en el Metropolitan, hi ha aquest lleó i després hi ha aquesta serp que surten a la correspondència i que són les que es troben al millor. Aleshores, jo els documents que he trobat, la veritat és que m'han entusiasmat
perquè aquest Western Union Cablegram, o sigui, diu textualment el que poden llegir. Imposible, 30.000, conjunto puede vender piezas separadas, 40.000, último precio, Colomines. Colomines li escriu amb el Gudiol i li diu que el preu que s'han de vendre en el Metropolitan és aquest. Llavors hi ha tota una negociació molt interessant, que és interessant de veure en detall, que el Gudiol proposa, en Brick, que era el director del Metropolitan, la venda d'aquestes pintures entre 40 i 45.000 dòlars. I aleshores el Metropolitan tenia l'ajuda de John Rockefeller Jr. i aleshores era el que pagava en definitiva. I aleshores hi ha un regateig molt interessant, les fan baixar les pintures, finalment diu que el Metropolitan diu que no es quedarà tot el conjunt perquè estan en mal estat, només es quedarà amb aquestes dues, però aquestes dues són, aquestes que he ensenyat abans, i un sòcol que hi ha a baix, que després veurem algun detall. I ho fan rebaixar fins a 28.000 dòlars. I això també és un document que és superinteressant, que és una factura. I llavors en aquesta factura hi ha la descripció d'aquests panels i tot plegat, amb les mides i amb els sòcols i tal, i el preu. Aleshores, això porta també, entre parèntesis, vull dir una cosa, que en el nostre país a vegades hi ha algú que diu que els americans van expoliar. I aleshores la meva experiència és que diuen nosaltres no vam expoliar, aquí està la factura que ens ho van vendre. Aleshores, aquest document és sumament interessant per veure que efectivament és la venda que va ser un gift, que va ser un regal que va fer en Rockefeller, com molts d'altres que en va fer, al museu. I aleshores, els cloisters, i aquí, en la correspondència, jo els explico molt ràpidament, però és molt interessant de llegir, que el director li diu, miri, nosaltres li comprem per 28.000 dòlars, però amb l'obligació que vostè ens el col·locarà també en el museu. I llavors el Gudiol dirà que sí i farà, diguéssim, tota la feina. Aleshores, hi ha també una carta que la vull comentar, que a mi em sembla molt interessant, entre el Rorimer, que va ser també un altre director del Metropolitan, és de l'any 31 també, de finals del 31, del 31 també, i escriu una carta post i li diu, per favor, no expliqui a ningú d'Espanya que nosaltres hem comprat aquestes peces de Sant Pedro d'Arlanza. No ho expliqui perquè pot ser molt perillós. I sobretot, no digui a ningú que el vehicle ha estat en Gudiol. Aleshores, jo penso que en Gudiol tenia molt bona relació amb un amic d'en Post, que era en Cook, i que potser trobaven que era un tema com a molt sensible i que, en fi, manen que hi hagi secret. I per últim, ja vull acabar la meva comunicació, perquè és una comunicació el que estic fent. Hi ha una última carta, també molt interessant, de Rorimer, director del Metropolitan, amb Blumenthal. Blumenthal era un milionari, també un neoyorquí molt ric, que havia comprat Vélez Blanco, el pati de Vélez Blanco, que avui podem veure al Metropolitan, l'havia comprat i se'l va instal·lar a casa seva. I aleshores, finalment, ell, en els anys 60, me sembla, del segle XX, ho va cedir en el Metropolitan. I aleshores l'escriu, el director del Metropolitan li diu, amb Blumenthal, li diu, escolti'm, Gudiol encara té a Nova York peces d'Arlanza, no els interessa pas a vostès, no li interessa a vostè. I aleshores l'ofereixen a cada panel 5.000 dòlars, o sigui un preu que jo penso que estava molt bé. I aleshores l'altre contesta i diu, miri, no, perquè a l'estat en què estan no és convenient per mi. Llavors, jo això ho he explicat molt ràpidament, però aquesta correspondència posa en clar la intervenció de Gudiol a Sant Pedro d'Arlanza, la venda que fa com intermediari, com a agent, també, i les vicissituds d'aquestes pintures.
I aleshores, com a conclusió, o sigui, com a colofó, de reivindicar que la història social de l'art és un trinomi composat per tresors d'art, per col·leccions, per museus o per particulars i després també per agents. I sobre aquest últim d'agents, la nostra recerca ens ha portat a veure que d'agents n'hi ha de professionals com en Dubin o en Seligman, que són els clàssics, però després que hi ha historiadors de l'art, com en Pijuan. Pijuan utilitzava el sum artis per fer vendre les obres que ell, diguéssim, venia. En Gudiol també, però d'altres en trobarien. Trobem diplomàtics que també es dediquen que funcionen com a agents, no? Per exemple, el marquès de la Vega, figures polièdriques. Sí, de la Vega Inclán i d'altres, no? I després, sobre el tema de l'espoli, que també el tindríem que anar cenyint i tindríem que veure-ho d'una forma com a més fina. Aquí acaba la meva intervenció. Si algú vol demanar alguna cosa, jo el que sàpiga el puc contestar. Si hi ha alguna pregunta, si hi ha alguna curiositat, si hi ha alguna cosa. És a dir, hem parlat d'agents tot el matí i en cap moment s'ha parlat si aquests agents cobraven o no cobraven. Tu diràs. Però no s'ha dit en cap moment. S'ha dit? Sí? I el tant per cent, i el que no sé què, i el no sé quantos. No, ningú ho ha dit, però tots aquests agents, o sigui, en Gudiol, Pijuan, o sigui, sabem que cobraven, sí. I ara, jo no sé si, però, per exemple, els professionals cobraven entre un 5 i un 10%. No, pero había otros también que cobraban entre 15 y 20%. O sea, acuérdate de Berenson. Sí, cobraban, sí. No, y otros que cobraban más. O sea, Berenson, por decirte una cosa, cobraba entre 15 y 20% de la venta, claro, o sea... Y el Utrillo también. También. ¿Y dónde está la barrera del conflicto entre que yo como historiador tengo un conocimiento y lo utilizo para sacar una pieza, para fines no excesivamente éticos? Es que no sé cómo explicarlo. O sea, aprovechar mis conocimientos no para tener no sabría cómo explicar, otra salida laboral más que... Y haces una pregunta muy delicada. Es que en realidad no existe barrera. No, sí que existe. Al principi existeix. Sí, al principi sí. Ara sí. Doncs això, la deontologia, vull dir, està ben definida. Vull dir, el que passa és que si hi ha un conflicte d'interessos, si tu treballes en un museu, si tu treballes en una entitat i, diguem-ne, tu fas negoci a costa, diguem-ne, de coneixements, diguem-ne, que podries aplicar pel benefici del lloc per on te treballes, que és un lloc públic, evidentment hi ha un conflicte d'interessos. És a dir, llavors sí que no pot estar ben vist en aquest sentit. Jo crec que la llei francesa ho prohibeix. Sí, no, i això ja està en l'ICOM i totes aquestes coses, vull dir que... No? De tota manera, jo ara estem parlant d'una cosa que hi ha hagut una fotografia aquí, la Saran, que és Sant Pedro de l'Arlanza, està rebentat sota la pluja i no sé què. Jo prefereixo que allò que està sota la pluja rebentat per culpa de la desamortització, per culpa de la incúria de l'Estat que va permetre la desamortització, per culpa dels propietaris que ho van comprar el 1835, que vagi a parar a dintre del Metropolitan, és molt millor que no pas que estigui allà convertint-se en sorra. L'altra cosa és com s'ha d'organitzar, que això ja és un problema de política cultural, però tal com estava organitzat, com a mínim en aquella època, era molt millor que vingués en plan viure o que vingués qui vulguis i ho canalitzés cap a un lloc que haurien de cuidar. Això és com les famoses d'això del Partenon d'Atenes. Dius, els grecs, fixa't que ens van fer, però és que ho estàveu deixant matxacar allò. Doncs va anar a parar en un lloc on no solament no es matxaca, sinó que li foten un pedestal a sota. Dius, esclar, vull dir, s'han de valorar molts factors.
en relació a això que comentes, clar, però hi ha operacions i operacions, i hi ha moments i lleis i moments i lleis. És a dir, per exemple, la llei de patrimoni de la República és de l'any 31, que és la primera llei que comença a sancionar d'una manera correcta o moderna o actual tots aquests comportaments, però fins a aquell moment no hi havia hagut una llei que posés els punts sobre les is. Però clar, per exemple, al Bisbat d'Urgell s'estan produint arrencaments de pintura romànica a finals dels anys 50, inicis dels 60, i Gudiol apareix comercialitzant fragments que se'n van als Estats Units, al Folk Art Museum, les pintures d'Isabarre, i són unes operacions d'una legalitat absolutament, són operacions absolutament il·legals perquè se van exportar els fragments sense el corresponent permís d'exportació, Gudiol al mig i l'antiquari Bardolet també, que avui voltava el seu fill per aquí, i en aquest sentit jo crec que no hi ha cap tipus de dubte, és a dir, són operacions absolutament reprovables en aquests casos concrets. Algun d'aquests fragments romànics els comprava l'Antoni Tàpies i els tenia a casa seva, que dius, mira, si van en un museu doncs té tot un embolcall de cura, però n'hi ha molts els comprava un senyor tan reconegut i tan mitificat com Antoni Tàpies. Els fragments de l'Antoni Tàpies són els que no varen voler en el Metropolitan. Hi ha alguna persona vol comentar algun aspecte, alguna interrogació? Yo sí que quiero comentar una cosa. Antes hablamos de la barrera, ¿no? Y dónde está la ética en todo esto. Bueno, sí, habían personas que lo hacían esto, pues lo hacían de manera oficial, ¿no? Que se sabía y que se conocía en el círculo y tal, pero había otra gente que al mismo tiempo que luchaba, ¿no? Luchaba en operaciones de salvaguarda y de protección del patrimonio. En este mismo momento también traficaban con piezas. Y este es, un caso muy claro, es el caso del Marqués de la Vega Inclán, que fue comisario regio de turismo. Entonces, claro, yo sí, según qué caso veo la barrera de la ética, pero en muchísimos casos es que no la hay, porque suponiendo que la haya, pues luego ya nos encontramos con papeles que nos demuestran que no. Sí, jo la consulta era, jo del passat estic d'acord que, jo no jutjaré el que es va fer al 1960 perquè, hay contextos históricos, políticos, etc. A mi m'interessa més saber, ho dic des del punt de vista que soc alumna, no professora, saber si hi ha algun acord, si hi ha organitzacions, si hi ha reunions d'especialistes, historiadors del món, perquè avui dia, 2015, que acaben de no sé què en Palmira, o sigui, si a dia actual, per dir-ho d'una manera, hi ha acords fora de la política, sinó èticos entre professionals per actuar de cara al futur amb actes com aquests i que no dintre de 5 anys, perdona, aparezcan en el Met capitals de Palmira. A mi m'interessa el present i el futur. El passat no el jutjo perquè, com diria la meva mare, la postguerra la pasamos todos, no? O sigui, no. A mi m'interessa el present i el futur. I jo consulto, pregunto si hi ha congressos, si és una cosa que interessa, si se sigue, si hi ha xarxa... Sí, por ejemplo, l'ICOM. Hi ha ONGs de patrimoni. Però són xarxes internacionals, o sigui, són o les lleis de cada país o disposicions que les organitzacions o els països poden signar. Suïssa no signa, per dir-ho d'alguna manera, no? En canvi, hi ha altres països que sí que signen. Llavors sí que és veritat que hi ha unes xarxes i que hi ha uns interessos i que, depenent de quin lloc siguis o on pertanyis, doncs, si t'hi has compromès és una cosa, si no t'hi has compromès, doncs tens la llibertat de poder anar a Palmira i agafar... O sigui que al final és molt local, no aconseguim, diguéssim, que universalment en un congrés a Nova York, traient governs i tot, diguéssim, nosaltres no farem... La barrera és aquí. O sigui, això no... Organitzacions com l'ICOM ho intenten, però hi ha molts països importants que no ho han volgut signar. I per tant... Sí, perquè si hi ha lleis, perquè hi ha delinqüents, perquè si hi haguessin delinqüents no hi hauria
És a dir, aquest Cierto, cierto. Hi ha delinqüents que no tens manera d'actuar contra aquests delinqüents. Si ara m'aixequen pel dia, ja pots fotre totes les lleis que vulguis, vull dir que quedarà matxacat. Això és com tants retaules de la Guerra Civil que la falla els va cremar i resulta que després algú va veure que per allà encara quedava una figura que estava més o menys aprofitable i va anar a parar als encants. I dels encants va anar a parar no sé qui, i a poc doncs ja diu, ostres, però si això, mira, aquesta foto de l'arxiu Mas resulta que aquest Sant Pere ve d'aquells retaules que donaven per cremat. Dius, per on... El retaule ja estava cremat. Bueno, anem a veure, finalitzarem aquí, donar moltíssimes gràcies a tothom, als ponents, del públic que també aquí hi ha present, i dir-vos que tenim la intenció de publicar un llibre amb les ponències, com habitualment venim fent, i després també penjarem aquesta sessió de vídeo a la nostra revista Art Documents, i que es podran veure, i que és una revista planetària perquè està per internet. Bé.